Esperem molt d'ell. Espero que faci sentir la veu amb força de Catalunya a Europa. Que sàpiga defensar els interessos de Catalunya a Europa. Que faci una defensa seriosa del país. I que porti a Europa la representació de Catalunya. Tothom ens diu que el que n'espereu d'en Ramon Tremosa és que defensi Catalunya. Per tant, el que hem de preguntar ara és com el definiríeu, com a catalanista, com a sobiranista, com a independentista o com a nacionalista? Una mica de tot, em sembla. Jo penso que és sobiranista. Sobiranista. Sobiranista i catalanista i nacionalista. De la Casa Gran. De la Casa Gran, també. Sembla que és català, oi? Home, això sí, no? Doncs és el que ens ha de defensar, els catalans. Català i, a més, intel·ligent. Bé, un català de soca real, com ho som la majoria que estem aquí. Avui surt a la premsa que es presenta un manifest a favor de l'Oriol Junqueras. Com ho tenim, això, Junqueras Tremosa? Ho tenim molt bé. Com els ho tinguem? Tots dos jo crec que són persones que miren per Catalunya. Doncs mira, no sé si s'ha d'arribar a una entesa, per què no? Serà una autèntica unió i que podem funcionar molt bé. I els Junqueras i el Tremosa junts? Sí, sí. Les diferències són petites, i l'important a Europa és això, és treballar per Catalunya. I es complementen molt. Un és economista, l'altre historiador. Jo crec que és un tàndem perfecte, no? Jo crec, sincerament, que uns jugarem a la Champions League i els altres jugaran a la divisió regional. Bueno, clar, vosaltres a la Champions, clar. En tenies algun dubte? En l'estrena com a polític de Ramon Tremosa, una estrena que ha estat molt exitosa a Granollers, ha quedat clar que hi ha molta, molta expectació. Ara falta saber com es traduirà això i si el sobiranisme de Tremosa tindrà problemes amb l'independentisme d'Oriol Junqueras.